El balcó és una obra que xerra de l'absurditat del poder. Planteja un joc entre la realitat i la ficció. No sabem mai què és lo real i què és allò autèntic. Tota la peça juga contínuament amb aquestes, com aquests jocs, aquestes capes de realitat, de ficció, tot se mescla i diguéssim que hi ha joc dins el joc. Jo li trobo un pot de paral·lelisme amb la situació actual, de com se manipula i com estem influïts per aquesta imatge, per aquestes figures de poder, perquè a sobre sí que surten aquests estaments. I aquí es pot veure com aquests personatges intenten apropar-se a aquest poder, però d'una manera un poc fosca, a vegades amb el vici molt a flor de pell. I jo crec que és una obra que vos agradarà, així que us esperam a tots aquí en el principal per veure el balcó d'en Jean Genet.